Bona tarda. Bona tarda, se sent? Bueno, has de cridar perquè el micro és per... Vale. Només... Vale. Bona tarda a tothom. Primer de tot, us volia donar les gràcies per assistir a aquesta conferència inaugural d'aquesta 14a edició del Parlem d'Història, que estem molt contents de tornar a organitzar. Aquest cicle ja porta això, 14 edicions, fins i tot en pandèmia es va fer aquelles càpsules, és a dir, no s'ha parat mai, d'alguna manera. Enguany es faran 7 activitats, 4 conferències, es faran 2 conferències de treballs de recerca de l'Institut Joan Brodeu i després es farà una visita guiada, que serà de cementiris, i s'aprofita per fer les conferències algunes efemèrides, els 200 anys de la Policia Nacional, que es va fer una investigació a través de l'inspector Feijó d'aquí, de la Policia Nacional de la Seu, que a més, amb l'ajuda de Lluís Obiols, que va ser condecorat per la Policia Nacional en un acte públic aquí a la Seu. Felicitats, Lluís, felicitats. També l'efemèride, com no pot ser d'una altra manera, els 50 anys de la mort de Franco, amb una xerrada de l'alcalde Gallard, i també, com no pot ser d'una altra manera, el centenari de la Peusa, que està aquí, que a més és això aquesta primera conferència d'avui. Agraeixo la seva presència, al gerent i als treballadors que també i membres del Consell d'Administració. I a més, deixeu-me dir una cosa, perquè la Peusa és una empresa que ja fa 100 anys, no amb el nom de la Peusa, però amb diferents noms, i avui sobreviu. I a més, per exemple, sempre ha estat a disposició de la ciutat, sempre dona bon servei, i a més hem vist durant l'apagada, aquesta que va passar aquesta setmana passada, jo mateix vaig trucar al gerent, que està avui present, i gràcies a la Peusa va tenir servei la llar de Sant Josep, estava garantit, el seminari, la residència gent gran, l'Ajuntament també en tenia, i tots els serveis bàsics que es necessitessin, ells estaven aquí. Per tant, gràcies des de l'Ajuntament, gràcies per sempre estar a disposició per aquests 100 anys, perquè és una efemèride molt important per la Seu, perquè una empresa elèctrica local estigui aquí a casa nostra, i per tant avui el Lluís Obiols, i ara no et xafaré a la Pili, però deixeu-me dir que avui el Lluís Obiols i el Daniel faran aquesta primera conferència per la Peusa, que s'ho mereix, perquè a més felicitats per aquest centenari que enguany celebrareu amb diverses activitats que ja anunciareu. Per tant, només em queda donar-vos les gràcies. Sempre aquest cicle té una audiència increïble, com avui, que sempre estem a rebussar, que no cap ni una agulla. Gràcies a tots vosaltres per assistir, per participar, per omplir dia rere dia les conferències i totes les visites, que quasi morim d'èxit. Per tant, que gaudiu molt i que això us sigui també de profit per conèixer més la Seu. Gràcies. Bé, doncs a mi em toca presentar a 2 historiadors, a 2 amics, a 2 col·legues, a 2 persones amb les que sempre es pot comptar cada vegada que algú té una necessitat, no? De necessito alguna cosa del segle XIX, aquí estem, necessitem alguna cosa del segle XV, aquí estem, i sempre hi ha algun retorn que tenim a nivell històric. Per tant, sobretot donar valor a totes aquestes persones que estan investigant, que estan dedicant moltíssimes hores fora de les seves jornades de feina o dintre dels seus caps de setmana perquè després aquesta sala rebi tota aquesta informació que estan aconseguint. Com a Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell, el que deia l'alcalde Barrera, 14 anys fent aquestes ponències, aquestes xerrades, però, i ara m'atreviré a fer una cosa que poder no hauria de fer, però aquí hi ha unes butlletes. Si voleu ser socis de l'Institut d'Estudis Comarcals, aquí estem perquè tots ells puguin dedicar totes aquestes hores, perquè puguin tindre un retorn a la feina que estan fent, i només us deixo amb l'electrificació de la Seu d'Urgell, els orígens de Peusa, que us la faran el Lluís Obiols per Arnau, el Daniel Fiteleri. Disfruteu-la moltíssim perquè al final tindre tant valor dintre de casa i que a sobre ens ho expliquin, això no té més dita que el que podem disfrutar avui, d'acord? Per tant, a gaudir-la. Som-hi. Molt bé, doncs bona tarda a tothom, benvinguts, gràcies.
Gràcies, alcalde, gràcies, Pili, gràcies, evidentment, a totes les persones avui, sobretot els que formeu part de Peusa, no? Que sou una mica, entre cometes, els culpables, que avui estiguem tots aquí, no? I, evidentment, a totes les persones que heu assistit a escoltar aquesta xerrada. Primer de tot, disculpeu la veu de constipat, intentaré ser el màxim de clar parlant, però són circumstàncies de vegades quan hi ha canalla a casa, Hem volgut començar la xerrada amb aquesta postal, que és una postal relativament coneguda, Veieu? Seu d'Urgell, fàbrica d'electricitat, perquè és un edifici que potser molts el reconeixeu, de fet, pràcticament tots hi diguem haver estat alguna vegada, és el tanatori, i és la central elèctrica construïda pròpiament com a central elèctrica que hi va haver inicialment a la Seu. Una altra cosa són els altres aprofitaments que hi poguessin haver. Per tant, comencem parlant d'aquest tema i parlarem de tots aquests inicis de l'electrificació de la Seu, per tant, els inicis d'aquest procés d'implantació de l'energia elèctrica, que són, en definitiva, els orígens de Peusa, de l'empresa que celebrem el centenari aquest any. Com que s'ha de ser honestos, s'ha de dir tot, nosaltres no som els primers que estudiem aquest tema ja fa 20 anys el va treballar el Ramon Ganyet amb aquest llibre, El camí cap a la llum, les centrals elèctriques de la Seu d'Urgell, que és un estudi pioner que es va fer en aquell moment, que tots l'hem fet servir, tots l'hem citat en diferents casos, i que, per tant, d'alguna manera marca les bases i les línies mestres de com va ser tota aquesta evolució d'aquest tema i d'aquest període. Nosaltres ara, amb motiu del centenari, i per encàrrec en aquest cas de Peusa, estem preparant el treball sobre el centenari de l'empresa, sobre tota aquesta evolució, i això ens ha fet submergir a l'arxiu de l'empresa, que és d'una riquesa absolutament extraordinària. No us penseu que és això, són caixes i caixes i caixes i caixes i caixes de documents, que és una cosa relativament inusual, és una empresa privada que ha conservat tota la documentació des del 1925, però que a més ha conservat la documentació de les empreses anteriors que va absorbir, que avui anirem veient. Per tant, això ens porta molta feina, però és una font d'informació absolutament fonamental. I, per tant, gràcies a això, la recerca pot avançar i, per tant, podem anar aportant sempre coses noves. Primer de tot, per parlar de l'electricitat, no patiu, no explicarem què és l'electricitat, sou moltes persones avui a la sala que ho sabeu molt millor que no pas nosaltres. Sabeu que l'electricitat bàsicament es fa servir, o es feia servir històricament, per l'enllumenat i també com a força motriu, entre altres usos, i que són els primers usos que va tenir l'electricitat. Per una banda, l'enllumenat, això, veieu que abans de l'electricitat es feien servir altres sistemes, un fanal de petroli, per exemple. Això ho trobeu, és una placa que hi ha al carrer de Namargós, a Barcelona, però que veureu després que a la Seu hi havia coses molt similars. Un enllumenat que a Barcelona s'implanta ja a partir del 1875 amb algunes fàbriques, de manera quasi bé experimental, Per tant, es comença a posar la llum elèctrica per il·luminar. Més endavant s'implanta també la força motriu, i això el que fa possible és evitar les màquines de vapor, per tant, l'ús del carbó i tots aquests temes que també tenen una implicació a nivell econòmic, en un país amb el que tenim poc carbó, i també a nivell de pol·lució atmosfèrica. Per tant, l'electricitat, inicialment per l'enllumenat i després per la força motriu, va ser un canvi absolutament fonamental a finals del segle XIX. Què passava a la Seu amb l'enllumenat? Evidentment, alguns tindreu al cap, per exemple, aquelles teieres, aquelles cistelles de ferro que hi ha aquí del carrer dels Jueus. Allò es feia foc, sí, allà, molt puntualment, sembla que més allà per algunes festivitats, però el que era habitual era il·luminar els carrers amb fanals. En aquest cas, teníem una documentació de la dècada de 1830, amb la que el que es feia servir era il·luminar els carrers amb fanals d'oli. Aquí són les instruccions, el plec de condicions, diguem-ne, del regiment i bona administració de la il·luminació pública dels carrers. I ens expliquen què ha de fer el seu encarregat. Serà càrrec de l'encarregat de la il·luminació tenir sempre tots els fanals ben limpios i nets, perquè quedi clar, limpios i nets. En tot cas, expliquen els horaris amb els que s'han d'engegar, com s'ha de funcionar. Per tant, una llum inicialment d'oli. Us podeu imaginar que de llum no en feia gaire. Unes dècades més endavant, aquell oli es deixa de banda i es comencen a il·luminar els carrers amb petroli. Aquí veieu alguns dels expedients de subhasta para el arriendo del suministro de petróleo para el alumbrado público. Això ho trobem ja a la Seu també a la dècada de 1880s. I precisament d'aquell moment tenim un document extraordinari que el fem servir molt sovint, que és la topografia mèdica de Seu d'Urgell, que és una obra que va escriure aquest senyor, l'Ignacio Llorens i Gallart, Médico primero de l'alcaldia, però no de la Seu, que això molta gent ho confon, de l'alcaldia de Barcelona. Ell era fill de la Seu, de Cal d'en Llorenç, aquí no gaire lluny d'on estem, però estava a Barcelona i, per tant, explica una mica com funcionava la Seu a partir del seu record i de les visites esporàdiques que hi pogués fer. I ens parla d'aquests fanals de petroli.
que veureu que massa bé sembla que no anaven. El alumbrado público está vergonzosamente descuidado. Las noches en que la luna luce su pálida faz en el firmamento, este astro es el encargado, por disposición del municipio, de alumbrar las calles de la Seu. Això, alcalde, no sé si tenim potestat sobre la lluna. Las demás noches, unos faroles alimentados por escaso petróleo y colocados a grandes distancias uno de otro, hacen también insuficiente en grado sumo esta clase de alumbrado. Tot i que, amb la sorna que el caracteritzava, ell acaba dient que d'alguna manera no sempre això era negatiu. Siendo la oscuridad de las calles rabiosamente aplaudida por la gente moza, que en brazos de Cupido para nada necesitan de la luz. Tant, amb algú ja li anava bé que no hi hagués gaire llum. En tot cas, en aquells anys veu que la il·luminació funcionava amb llums d'oli o llums de petroli, que a part de fer poca llum, tenien altres problemes. Per una banda, si feia una mica d'aire, encara que estiguessin protegits amb vidres, allò s'apagava i, per tant, s'hi havia de tornar a anar passant durant la nit. Feien fum, per tant, els vidres quedaven de seguida negres i es disminuïa la il·luminació que feien. Feien pudor, literalment, ho diuen. I, a més, hi havia un perill important d'incendis, tant amb les llums d'oli com amb les llums de petroli. Per tant, l'electricitat es veia com la gran solució a tots aquests problemes, no? Una gran millora, un element de progrés, un element de modernitat. I aquells anys això a la Seu estava molt, diguem-ne, de moda. Penseu que s'havia acabat la Tercera Guerra Carlina, que és un dels grans moments conflictius que hi ha hagut a la Seu, amb els setges de la ciutat, els setges dels castells, de Castellciutat, i per tant són els primers anys d'una relativa tranquil·litat. A més, canvia el sistema polític de l'Estat, això en podríem parlar molt, i el Dani ho domina més que no pas jo, però és un moment d'això, d'una certa estabilitat. I això desperta expectatives econòmiques, per diferents motius. Per una banda, la carretera semblava que ja començava a arribar a la Seu, era una cosa que venia de molt enrere. El projecte de la carretera des de Balaguer fins a la Seu era de l'any 1859 i les obres avançaven amb una lentitud tremenda. Però bé, aquests anys, just el 1882, van començar les obres del Congost de Tresponts, que era un dels grans problemes per arribar a la Seu. Per tant, veien que l'arribada de la carretera ja començava a ser imminent. Són també uns anys amb què hi ha molts projectes per fer arribar ferrocarrils fins a la Seu. No és una cosa nova, això. Per tant, és un moment amb què també veuen com aquest mitjà de transport modern, ràpid, podia permetre explotar els recursos naturals que hi havia aquí. Per exemple, les mines. Són també uns anys de molts projectes d'explotació minera. No us penseu una cosa d'estar per casa, molt sovint amb grans societats amb capitals estrangers. Per tant, passen moltes coses aquells anys. Són també els anys amb què hi ha els primers edificis que es construeixen a fora de les muralles. Per exemple, el carrer Sant Armengol, Cal Cardona el 1878, no? Són els primers edificis que es comencen a fer aquells anys. I això fa que el mateix 1883 ja es plantegés un projecte d'eixample de la ciutat. Per tant, la Seu està creixent, la Seu és activa, la Seu està en un moment molt viu. I precisament a aquell moment, a l'any 1886, és quan l'Ajuntament ja comença a tenir en compte que es podria plantejar de buscar un sistema d'enllumenat elèctric als carrers. Penseu que això és el 1886. Just l'any abans, el 1885, això es va començar a implantar a Girona, que era una cosa absolutament novedosa en aquell moment. Per tant, l'any 86 l'Ajuntament ja diu, això ho podríem valorar. Es valora, després ja sabeu que les coses de l'administració tenen els seus ritmes, tampoc és nou d'ara això, i va quedar aparcat uns quants anys. Però en tot cas, és un moment molt dinàmic que ajuda a entendre aquestes ànsies per electrificar la ciutat. Passi a la Seu, però també passi a altres llocs, això. Per exemple, si mirem què passa en ciutats, hem posat properes, no és que siguin ben bé properes, són ciutats equiparables a la Seu en alguns aspectes. Per exemple, Ripoll s'electrifica l'any 1892, per tant ens situem amb aquestes dates. Manresa el 1894, Puigcerdà el 1896, per tant estem sobre aquestes dates. I en aquest mateix context és quan a la Seu, l'any 1893, es comencen aquestes gestions per la subhasta del alumbrado público d'esta ciutat por medio de la electricidad. Per tant, veieu que estem amb la línia una mica del que s'estava fent a tot arreu. En aquest moment el que es fa és aquesta subhasta, una concessió pública, una mica com fa l'Ajuntament encara ara. Dius, oferim un servei, per tant, aviam surt a concurs públic i aviam qui s'ho queda, aquest servei. En aquest cas, el que es va determinar, entre moltes altres condicions, és que la concessió seria per 20 anys de durada, no està malament,
amb diverses contrapartides. Hi haurien d'haver 4 làmperes gratuïtes per l'Ajuntament, de les que 2 estarien a la Casa de la Ciutat, 2 estarien a l'Hospital. La llum s'hauria d'obrir mitja hora abans que es fes fosc, hauria d'estar oberta fins a les 11 a l'hivern i fins a la 1 a l'estiu, tot i que s'haurien de deixar uns quants llums, el que en diuen llums guia, obertes tota la nit, per un tema pràcticament de seguretat. I, evidentment, la instal·lació aquesta, el concessionari que la tingués, la podia fer servir després també si volia subministrar electricitat als particulars. Fins ara s'ha donat sempre molt pes a la iniciativa d'un senyor que es deia José Villaró, senyor d'aquí de la Seu, que va instal·lar una centraleta al molí, aprofitant el propi salt de l'aigua de la secla del molí a baix, diguem-ne, al peu on anem cap al Parc del Segre, a baix de tot. I d'aquí tenim algunes informacions sobre aquesta instal·lació que va fer el José Villaró. Ho tenim gràcies a uns diaris, després veurem per quin motiu. Nos dicen de la Seu de Urgel que el 10 de maig de 1894, por la noche, se inauguró en aquella ciudad el alumbrado por la electricidad. La instalación ha sido dirigida por el ingeniero don Luis Muntadas y el inteligente práctico señor Casulleras, un error. En el domicilio del empresario, señor Villaró, se reunieron buen número de personas invitadas a la prueba de varias lámparas incandescentes, que arrojaban una luz intensa y sin intermitencias, por lo cual recibió el señor Villaró plácemes de todos los presentes. Con tal motivo se celebró en la casa una animada reunión, haciendo los honores de la misma la esposa del señor Villaró, su cuñado, y su hermano don Fernando, iniciador de la idea. Això és important. Al día siguiente quedó instalada en la calle Mayor de Seu de Urgel una potente lámpara con un gran reflector. Bé, estem al maig de 1894. Tenim aquesta notícia que ens pot fer pensar que, coi, ja han inaugurat la llum pública a la Seu, no? En tot cas, en tenim una altra que ja sembla que la cosa no era tan seriosa com aparente. Referente al alumbrado eléctrico establecido en la Seu de Urgel, según dimos cuenta en el número anterior, los hermanos don José y don Fernando Villaró, que acometieron la empresa del alumbrado por la electricidad como meros aficionados, sin ingenieros técnicos, contando tan solamente con su propio ingenio y los conocimientos prácticos de don Fernando, en el afán nunca bastante alabado, gràcies, es veu millor de lluny que de prop això, de dotar a esta desgraciada població perquè, fem un apunt, Puigcerdà, durant les guerres carlines, s'havia destacat molt amb el bàndol liberal, i a la Seu havia tingut molt pes el bàndol carlí. Per tant, diguem-ne que Puigcerdà sempre es mirava a la Seu una mica d'així de reüll. Per tant, la desgraciada població ve d'aquí. Explicaven això. Se'n foten una mica també que Seu de Urgel no haya podido ver llegar todavía a sus puertas un vehículo de 4 ruedas, encara no havien acabat la carretera. Els empresaris sufrieron un paréntesis de desmayo al observar que el cuadro de distribuciones que el agente general de una casa alemana les había mandado no respondía a las condiciones que debían esperarse, por ser, al decir del dueño de la empresa, desecho de alguna fábrica. En esta situación las cosas van buscar uns enginyers, ho van arreglar y efectivamente a las pocas horas de haber llegado pudo vencer con grandísimo acierto todo género de dificultades y aquella misma noche, la que hem dit, la del día 10 de maig de 1894, se hizo la prueba, pero con tan feliz éxito que a las 9 de la noche invadía todo Urgel las habitaciones de los señores Villaró, celebrándose aquel fausto acontecimiento del modo que tienen conocimiento nuestros lectores. Bé, això, com dèiem, veiem una mica que és tot una mica destartalat, al principi, però fixeu-vos una cosa, aquí ens diu que la gent va anar a veure les habitacions dels senyors Villaró. A la notícia anterior ens diu que van posar un foco al carrer Major. Això no és l'enllumenat públic. Això és una iniciativa d'un senyor, bàsicament del seu germà, que ja abans, a Puigcerdà, havia fet diversos invents. El Fernando Villaró, a Puigcerdà, el 1891, això ho sabem gràcies a un article de l'Arola Simón, ja va estar intentant també posar en funcionament una dinamo, que sembla que la va instal·lar però que no va acabar de funcionar, i era una persona que estava sempre molt interessada pels avanços tècnics. Ell era confiter i a l'aparador de la seva confiteria de vegades es posava novetats, quinquers que no feien fum i coses que en aquella època devia quedar tothom enlluernat quan ho veien. En tot cas, tenim aquest tema, els senyors Villaró que fan aquesta instal·lació, amb un permís de la Societat de Condueños del Molí Fariner per instal·lar la maquinària allà. Però el qui va ser el concessionari d'aquell enllumenat públic de l'Ajuntament no era el José Villaró. Ell hi va participar però no ho va guanyar ell. Va ser el Jaume Cebrià Gatnau. Jaume Cebrià Gatnau,
Si a alguns us sona el nom de Jaume Sabrià, que fa poc va sortir un llibre que es diu L'escriptori de la Seu, un llibre sobre una persona, una de les persones que van morir afusellades l'any 36, de la que mai s'ha trobat el cos. Doncs aquest és el seu pare. El Jaume Sabrià Gatnau és el pare del Jaume Sabrià Roca, que és aquesta persona. En tot cas, ell va ser el concessionari d'aquesta instal·lació pública. I tenim també la notícia de quan es va inaugurar aquesta instal·lació de Jaume Sabrià. El 25 o 27 d'agost, no està clar, aquí diu 27, però ell sempre dia 25, de 1894. En 27 del pasado mes de agosto se ha inaugurado la instalación de alumbrado eléctrico público y particular de Seu de Urgell i Castellciutat, llevada a cabo por el ingeniero don Emilio Scherbeck. Sona el Parc Scherbeck de Puigcerdà, un cònsol de Dinamarca a Barcelona, era una persona destacada també l'Emilio Scherbeck. Delegado general de la Societat Talleres Alemanes d'Electricidad de Aachen. Això ja sona una mica més seriós, diguem-ho així. En tot cas, tenim clar que no hi ha una instal·lació, sinó que n'hi ha dos. Tenim el Villaró, que fa la seva instal·lació amb el molí, i el Jaume Sabrià, que és el que obté la concessió de l'enllumenat públic. I en sabem més coses. Evidentment, una instal·lació així val molts diners, i no ho podia assumir ell sol. Per tant, el que es fa és crear una societat particular de l'alumbrado eléctrico de Seu de Urgell i Castellciutat, de la qual el Jaume Sabrià forma part amb una sèrie de persones que d'alguna manera ja aporten el capital necessari. I per tant, és aquesta societat la que instal·la tot aquest enllumenat públic a la Seu. Com eren les instal·lacions que es fan d'aquest primer enllumenat elèctric? Bé, hi ha un plànol amb la proposta de punts de llums que hi havia d'haver, això després es va modificar una mica. Penseu que es plantejava un total d'uns 60 punts de llum per tota la Seu, tot el centre històric de la Seu. Per tant, una il·luminació relativa, però que en aquella època era un gran avanç. També amb aquells fanals guia que dèiem abans. I és una instal·lació que es fa només al centre, només als carrers del centre. A l'exterior de les muralles antigues, que ja no funcionaven, però que encara es mantenia aquell perímetre, encara es funcionaven amb llums de petroli. Per exemple, el 1899, encara l'Ajuntament compra petroli para el alumbrado público del Paseo y Afueras. Penseu que els Afueras serien les primeres cases del carrer Sant Armengol o els edificis d'allà on hi ha el Canigó, tot allò d'allà. Allò serien els Afueras d'aquell moment. En tot cas, sempre hi ha diverses discrepàncies sobre el número de fanals i diversos problemes que tenen entre l'Ajuntament i el concessionari. Evidentment, per distribuir energia elèctrica s'ha de produir en algun lloc. Això, alguns també dels que sou avui a la sala ho sabeu molt millor que no pas nosaltres, però això implica que aquesta societat particular de l'alumbrado ha de construir una central. Una central que serà la central del Pont Nou del Valira. A punt, el Pont Nou és perquè és el pont que es va fer quan es feien les obres de la carretera. El pont històric era el pont de la Glorieta, el pont que anava cap a Castellciutat. Per això sempre es parla del Pont Nou. Es va fer aquesta central aprofitant la secla de Cal Toni Pal, aquí ho podeu veure, amb el desaigüe de la secla i amb l'edifici de la central, com dèiem abans, on hi ha el tanatori ara. I aquesta central sempre havíem pensat que s'havia posat en funcionament l'any 1901, perquè realment hi havia poca informació sobre aquesta central, i perquè quan es va inaugurar la central de Santa Llúcia l'any 57 van distribuir uns fulletons on hi deia 1901, entra en funcionamiento la central. Llavors, sempre tothom ens havíem anat agafant amb allò. Nosaltres deduïm que es fa immediatament quan obtenen la concessió. Si més no, penseu que l'any 1896, 2 anys després de tenir la concessió, ja es diu clarament que la societat del Alumbrado Público, construyó un edificio e instaló y adquirió todos los aparatos. Per tant, el 96 ja està fet. I probablement la fan de seguida que obtenen la concessió fins que posen en marxa tota la instal·lació a la Seu. Per tant, nosaltres pensem que de seguida aquesta és la central que dona llum a l'enllumenat públic a la Seu. Com funcionava? Funcionava amb una turbina d'aquesta casa, de la casa Singrum Frères, de Pinal, una turbina que era una cosa molt de moda en aquells moments, aquestes turbines Hèrcul Progress, que devia tenir un aspecte similar a aquesta, que era una turbina amb un sistema McCormick, un sistema americà, i que és la que hi hauria instal·lada, com dèiem, a l'edifici del tanatori, amb la que si passeu caminant per allà al pont, potser no us hi heu fixat mai, veureu que a baix, a vora el riu, té encara aquella arcada, aquella sortida d'aigües, el desaigüe, allò de tota l'aigua que es feia servir per turbinar a l'interior. Per tant, teníem aquest tipus d'instal·lació aquí. Produïm electricitat, però l'electricitat l'hem de transportar cap a la Seu. Com ho farem, això? Hem de fer, evidentment, una línia.
i una línia que va des de la... Això, si us imagineu una mica, és l'actual avinguda del Salori, això seria l'avinguda Pau Claris, i allà tenim el nucli antic de la Seu. Es fa una línia que l'any 1894, ja el mateix any, descriuen que serà de 4 conductores de la central situada en el sitio llamado Puente Nuevo, central aquí, hasta el tejado de la casa de don Enrique Llorens, Cal don Llorens, la casa que tenim aquí baix. Per tant, això, aquesta línia evidentment és nostra, m'he dit, bueno, provem aviam què passa, una línia recta com anirí des de la central fins a Cal don Llorens, aviam si podria quadrar amb les línies que s'havien fet en aquell moment. I evidentment, si mirem les fotos dels anys 20, això és una foto feta des de la Torre de Solsona, podeu veure la central amb la línia que surt d'aquí i que va passant amb línia recta, evidentment, cap al centre de la Seu. Ja teniu l'edifici de les Monges, per tant, que va en aquesta direcció cap a Cal don Llorens, des d'on es distribuïa aquesta electricitat. Es distribuïa per 4 línies per dins de la Seu. La primera, de Cal don Llorens baixava tot el carrer Major, pel costat de la casa de Cal don Llorens, fins al quartel, el que era l'edifici del convent dels Jesuïtes, a la manzana que hi ha aquell bloc tot igual entre el passeig i el carrer Major. Una segona línia per l'altre costat de carrer Major, que anava fins al peu del carrer, cap a baix a Sant Agustí. Una tercera línia que venia cap aquí on som ara, venia per aquí per les Mesures, donava el tom a la catedral i anava fins al pati Palau. I la quarta línia baixava tot el carrer dels Canonges. Per tant, ja tenim les línies distribuïdes. Evidentment, les línies serveixen per donar llum a les lluminàries. Com són aquestes lluminàries? Ho sabem perquè aquesta és una de les fotos que es van fer. Estem mirant si poguéssim localitzar les originals. De moment, això és una publicació que és coneguda, que es va publicar quan es va nomenar cardenal el cardenal Casanyes, que era bisbe de la Seu. I es va fer una publicació amb diverses fotos de la Seu. Això és un arc de triomf que se li va dedicar a lo que seria el camí vell d'Andorra, diguem-ne, el pedal de tot del carrer Capdevila. I si us hi fixeu aquí a la vora, ja hi ha una llum. La foto es veu malament, sí, però és important aquesta foto perquè és del gener de 1896. Per tant, feia tot just un any i mig que havien instal·lat la llum. Això ens permet garantir que són els sistemes originals de la il·luminació d'aquell moment. Durant molts anys se'n va mantenir d'altres, això ja és dels anys 40, una que hi havia al carrer de les Eres, per exemple. I d'aquests suports originals, fins fa poc se'n conservava 2. Un va desaparèixer fa pocs anys amb una reforma d'una façana, i gràcies al Joan Gispert, que s'hi va fixar molt, en tenim un de localitzat, que és segurament l'únic, l'últim que queda, a la plaça del Patalín, per tant, a partir d'ara us hi fixareu d'una altra manera, quan hi passem, a la cantonada de l'edifici de la Caixa amb el carrer de la Roda, que és aquest tipus de suport en ferro colat que aguantava, aquí em falta evidentment el barret i la bombeta, que és aquesta instal·lació que està allà des de l'any 1894 i estem tips de passar-hi per sota i no m'ho havíem fixat mai ningú. A més, fixeu-vos que està situada en una cantonada, perquè lògicament ho posaven a les cantonades perquè fes llum a 2 carrers alhora per aprofitar la il·luminació. Per tant, si més no, aquest és l'últim que conservem, que hauríem de mirar de conservar-lo d'alguna manera. A la documentació d'aquells anys també tenim la sort que hi apareixen algunes curiositats que val la pena tenir en compte. Per exemple, aquest senyor, Francisco Martínez, electricista seu d'Urgel, del que no en sabem res de moment, ja trobarem alguna cosa, que ha de ser el primer electricista que hi ha a la Seu. Perquè si s'acaba d'instal·lar l'electricitat i al mateix any surt un senyor que firma com a electricista, doncs tenim un senyor que mai ningú no l'havia fet cas, no sabíem ni com es deia, però que és probablement el primer tècnic electricista que tenim a la ciutat. En tot cas, l'electricitat es va anar generalitzant a poc. Penseu que tenim poca informació sobre els contractes en particulars, lògicament, perquè si no els conserven els particulars no sabem ben bé com evolucionava això, però sí que anem veient que cada vegada és una cosa més corrent. Mai més ben dit, no? Que la gent tingués corrent a casa. En tot cas, l'electricitat té un problema que és el problema del transport. És per una qüestió tecnològica, es perd molta electricitat amb el transport, i això és una qüestió que va costar molt de solucionar durant anys. Què implicava això? Que la producció elèctrica s'havia de fer a tocar dels mateixos centres de consum, no es podia traslladar a llargues distàncies perquè no es sortia a compte. I això tenia problemes, per exemple, aquí ho veieu a Barcelona, és el cas de les 3 xemeneies, en un cas en el que, a més, Barcelona no tenia ni grans cabals d'aigua ni grans desnivells per fer centrals hidroelèctriques, el que havien de fer era centrals tèrmiques, amb carbó, molt sovint, algunes amb gas, que tenen també el problema, evidentment, de contaminació associat. Per tant, hi ha un problema important. Això se soluciona, en part, a partir de principis del segle XX. Penseu que l'any 1909
Es construeix aquesta central, aquesta és una central del País Valencià, la central del Molinar, que es fa ja amb una tecnologia diferent que permet que l'electricitat produïda aquí es porti a Madrid, amb una línia de 240 quilòmetres. Per tant, aquí hi ha un canvi. Ja no cal produir l'electricitat a tocar dels llocs on es consumeix, sinó que es pot anar a produir l'electricitat on sigui més fàcil, més lluny, i des d'allà transportar-la als llocs on hi ha més demanda de consum. Fixeu que és el 1909. I això és un canvi de paradigma, total. A partir d'aquí tot funciona d'una altra manera. És una època en la que es comencen a construir les grans centrals que trobem al Pirineu. La més emblemàtica, la de Capdella. La de Capdella, que si us fixeu, la data de la central és ben poc després, 1913. Per tant, els llacs i els rius del Pirineu comencen a ser explotats per portar aquesta electricitat a les zones urbanes i a les zones industrials. Sempre parlem del costat català, perquè és el que ens sona més, però això passa al sud i al nord. Penseu que aquí els rius pirinencs serveixen per fer electricitat que es porta a Barcelona i a les àrees industrials del Llobregat o del Vallès, però al costat nord trobeu exactament el mateix. Al costat nord, les centrals que trobem a l'Arieja, si passeu pel port o pel túnel de Pimoren i comenceu a baixar cap a Lusanà, cap a Tarascó, començareu a trobar centrals. Totes aquelles centrals serveixen també per abastir les grans zones urbanes industrials de Pàmies, de Tolosa o del País d'Olmes, les grans indústries de la Belanet o de la Roca d'Olmes. Per tant, això passa a l'un costat i passa a l'altre. I això fa també que apareguin noves empreses, i empreses molt més grosses. No en parlarem en detall, però penseu que aquestes empreses comencen a entrar en competència entre elles, comencen a demanar concessions d'aigua, sigui per explotar-les o sigui per especular, d'alguna manera dius, mira, si ara tothom vol començar a fer salts d'aigua i jo tinc la concessió d'aquella aigua, si algú la vol ja vindrà i aviam qui me'n pague més, no? I per tant hi ha aquestes guerres entre diferents empreses que, clar, això implica una escalada, diguem-ne, de tensió molt sovint. Evidentment, si hi ha més benefici comercial, doncs també els conflictes són més grossos. En aquest context en el que tothom està demanant concessions i tothom està fent centrals, a la Seu apareix una nova entitat, una nova empresa, que és Ferràs Hermanos. Qui són els Ferràs Hermanos? Són els Ferràs de la fàbrica de llana de Castellciutat, que per tant eren una família que coneixia el tema industrial, perquè es dedicaven a la indústria del teixit de la llana, i que evidentment coneixia l'aigua com a força motriu, perquè era la que els feia funcionar la seva fàbrica. L'any 1913, els germans Ferràs projecten una central en Serall. Això dura un temps, el 1913 hi ha el projecte de la central, el 1915 obtenen la concessió de l'aigua i el 1916 entra en funcionament aquesta nova central. Això, si us ubiqueu una mica, això és el pont d'en Serall, això seria la carretera d'Andorra, aquest edifici és molt representatiu, segur que esteu tips de veure'l. La central no és això, és el que hi ha darrere, és aquell teulat d'allà darrere. Però aquí podeu veure el canal d'aigua amb l'entrada de l'aigua que aniria cap a la central i que després desaiguava al riu Valira. Per tant, tenim una nova central al 1916, en Serall, una central que tenia aquest semisoterrani amb la turbina, amb una turbina Francis, i que tenia aquesta enorme corretja de transmissió que pujava cap al pis superior. I, evidentment, aquesta central també servia per portar la llum cap a la Seu. Com era això? Una fuerza de 140 caballos para producir energía eléctrica de corriente alterna trifàsica. Això és important, sobretot pels tècnics. La central del pont del Valira era una central de corrent continu. La central d'en Serall era una central de corrent altern. La turbina se mueve con el agua del río Valira que se deriva por medio de una presa y se conduce desde ella a la turbina por un canal de mampostería. Desde el cuarto de distribución arranca la línea de alta tensión aérea que conduce la energía eléctrica hasta el transformador situado en el portal de Capdevila d'esta ciutat. Per tant, allà on hem vist aquella foto de quan va arribar el cardenal Casanyes, allà és on van fer el transformador, ara ho veurem. Mediante 3 hilos de cobre desnudo de 7 milímetros de diámetro, transformándose en la corriente a baja tensión de 150 voltios. I per tant, es fa aquesta línia de distribució, que veieu que els pals eren habitualment de fusta, però quan s'havia de travessar la carretera hi ficaven les torres metàl·liques per guanyar alçada, perquè no hi hagués cap accident, també per seguretat, i des d'aquí, seguint la carretera d'Andorra, aquesta línia arribava al portal de Capdevila de la Seu, que ja no hi era el portal. No us penseu que era això el portal, penseu que cada vegada quan arribava alguna autoritat a la Seu, la gent en aquell moment tenien molt temps, no tenien vacances, i es dedicaven a fer arcs de triomf. Llavors, l'arc que hem vist abans és l'arc de triomf del cardenal Casanyes.
Aquest és l'arc de triomf que van fer pel general Barrera, que el van declarar fill adoptiu de la Seu, i quan van fer aquest arc, doncs, sense pensar-ho, van fotografiar al fons la caseta del transformador que tenia l'empresa Ferraz Hermanos per portar l'energia cap a la Seu. Perquè us ubiqueu, això seria baixant l'avinguda Garriga i Massó, aquí a l'esquerra ara hi ha l'estació d'autobusos, i aquest solar d'aquí és on hi ha Cal Montcassi, el xalet aquell que es va fer l'any 34, per tant, tindríem aquest transformador situat allà. I això implica que aquesta empresa, quan té l'electricitat aquí, faci una nova instal·lació a la Seu. Aquí la teniu dibuixada, perquè si la Societat de l'Alumbrado Eléctrico té una distribució amb corrent continu i la central d'Encerall és una central de corrent altern, evidentment no podem compartir les instal·lacions. Això implica que hi hagués una doble instal·lació per tots els carrers de la Seu. Una de la Societat de l'Alumbrado i una altra de Ferraz Hermanos. Evidentment, ho deixem només com a apuntat, Ferraz Hermanos no distribuïa només a la Seu, evidentment, sinó que també distribuïa a Encerall, perquè és on hi havia la central, i a Castellciutat, perquè ens eren de Castellciutat. Per tant, les dues empreses ja d'inici distribuïen a la Seu i a Castellciutat. Per tant, a partir d'aquest any 1916 tenim dues empreses amb dues centrals i amb dues instal·lacions. Això és el que us explicarà a continuació el Daniel. Si vols, fica't aquí, jo em fico aquí ara. Vinga. Va. Clar, d'una banda tenim, com molt bé ha dit el Lluís, tenim la fàbrica d'Encerall, que és aquesta fàbrica de Ferraz Hermanos, que, clar, ens hem d'imaginar un moment en què aquestes dues empreses s'acaben establint a la Seu. La de Ferraz Hermanos acaba constituint-se amb la hidroelèctrica del Valira, que coneguda popularment com la Hidro, i d'una altra banda tenim aquesta Societat de l'Alumbrado, que acaba constituïda amb la Industrial Urgelense. Aquestes dues empreses... Aquestes dues empreses al final han de conviure, i ja a partir de la seva constitució, ja el 1916, ja trobem un pacte que és, de fet, quan s'acaba de constituir formalment aquesta Industrial Urgelense uns anys abans, ja trobem un primer contracte per pactar, fer com un pacte pacífic entre les dues companyies. Que aquest és el primer, que és el de 1916, que regula aquest conveni entre aquestes dues companyies. Això és el que us explicava el Lluís, d'aquesta sèrie de fils que cada companyia havia establert. Aquests pactes és curiós perquè entre les clàusules que ens fixaven és que les despeses de la xarxa de distribució i els impostos serien pagats a parts iguals entre les dues societats, que les quantitats recaptades després dels impostos serien repartits a parts iguals i que realitzarien connexions entre les centrals per assistir en cas d'avaries. Al final ens acabem fixant les tarifes i a l'Ajuntament ja li va bé, perquè al final subministra tota la ciutat i hi ha aquesta dualitat d'oferta que al final el consumidor no ho veu, perquè de fet en els convenis ja ens diu que si s'integra 10 socis, 5 aniran per la hidro i 5 aniran per la industrial, vull dir, competència molt poca. Que al final aquest és com si tinguéssim dues empreses, però de facto fossin una, perquè de fet hi ha una clàusula que és molt divertida, que ens diu que qualsevol de les dues societats podrà revisar els llibres de l'altra per si ho està fent malament, vull dir que ens diu y podrá en cualquier tiempo examinar los libros de la otra, como también contar el número de luces y la cantidad de fluido que suministra a sus abonados. Vull dir, és un pacte que gairebé de facto són una única empresa, podríem dir. Bé, aquí tenim l'escriptura de constitució de la hidroelèctrica del Valira, que és aquesta de Ferraz Hermanos. Clar, hem de pensar que aquestes empreses, que pensem que
que són petites i que tenen un funcionament petit, clar, ageixen per un sistema d'accions. Aquí és important perquè quan ara parlarem de la constitució de Peusa, que és al final, doncs, clar, és un agent petit, al final són empreses particulars, hi ha uns socis, no tothom, no es pot integrar el consumidor a tenir una acció de l'empresa, al final és una propietat privada. És important destacar el tema de la industrial, perquè si ens mirem la gent que formava part de la industrial, trobem el José Llangort, metge, el Bonaventura Oibés, comerciante i banquero. Clar, és un personatge clau, Bonaventura Oibés, perquè era un banquer de primer nivell al Pirineu català, que en aquell moment ja està comerciant amb París, amb Londres. Ens hem d'imaginar que tenien un gran capital aquestes empreses. De fet, un dels problemes que veurem al llarg d'aquests anys, aquesta és una altra acció perquè veiem aquests canvis que succeeixen just en un període clau, que és la Gran Guerra, que no n'hem parlat abans, que propicia, que just és aquest moment que propicia l'aparició d'aquestes centrals per un tema que és crucial, que és que durant la Gran Guerra el subministrament de carbó es talla en sec perquè les parts bel·ligerants el monopolitzen i això força una transformació elèctrica al nostre país, força una conversió industrial a tots els nivells. Clar, això a nivell de xarxes propicia que s'hagin de fer contínues inversions i ampliacions de capital. Si la industrial en un primer moment tenia un capital de 13.000 pessetes, al cap d'uns anys, al cap de 2 o 3 anys, aquest capital s'ha multiplicat per 10. Clar, han hagut d'ampliar el capital, però tampoc no han ampliat els socis. Com ho han fet? Ho han fet perquè aquí tenim una sèrie d'accionistes que tenen un gran capital, com és Bonaventura Oibés, que estan aportant molts diners en aquesta empresa. Com veurem al final, necessiten encara molt més capital. Aquesta és la industrial urgelense. Tornem a tenir aquests pactes entre les dues empreses que es van repetint, en tenim un al 16, un altre al 17 i el més conegut que és el del 19. Amb tots aquests pactes, al final, es van establint uns nous preus, al final. Si els del 1916, a més és un període que hi ha molta inflació, que és originada pel conflicte bèl·lic, llavors estan pujant els preus constantment, fins a l'any 1919, que curiosament l'Estat ja arriba a un punt que la inflació comença a afectar les butxaques de la gent i l'Estat comença a legislar per frenar aquesta alça de preus. Llavors les dues companyies es troben lligades, és a dir, comença a haver-hi legislació estatal que els impedeix fer aquests contractes com feien una mica entre elles i anem pujant i fa que ara veurem a què condueix. Aquí tenim aquesta actuació conjunta de les dues companyies, al final ens ho trobem a la documentació que actuaven conjuntament. De fet, utilitzaven els mateixos models que eren impresos aquí a la impremta de Portal del Cerdanya del Fornesa. Clar, el Fornesa d'ahir tenia un model de factures i si hi havia dues companyies els hi feia el mateix i canviava el nom, però perquè veiem fins a quin punt funcionaven gairebé de forma unificada, tots a la una. Bé, com us deia, en aquest punt, a partir de 1919, que ja no es pot anar pujant els preus, doncs l'Ajuntament es veu una miqueta forçat, el forcen, perquè hagi de pujar els preus. Però bueno, és una situació difícil també la de l'Ajuntament en aquell moment, perquè tampoc no tenia res a exigir, perquè el 1921, de fet, en un acord del ple de l'Ajuntament, doncs l'Ajuntament es trobava que havia fet moltes concessions, però
els concessionaris com els de l'aigua i aquestes dues companyies de l'electricitat doncs no pagaven. I és molt divertit l'acord del ple perquè diu que ni la companyia de l'electricitat feia efectiu el pagament dels arbitris, però ells tampoc, l'Ajuntament tampoc no li abonava el cost de l'enllumenat públic. Vull dir, al final tampoc no tenien res a exigir, perquè el primer que deien les companyies, doncs diu, pagueu-nos el que ens deveu per il·luminar la ciutat. Bueno, a partir d'això, aquest conveni caducava, el conveni amb l'Ajuntament, aquest contracte per l'enllumenat públic, el 1921, estem en una situació d'impàs, les companyies van forçant, finalment el 1923 sembla que hi vam amb un acord amb l'Ajuntament perquè finalment els hi pagui allò que els hi deu, no acaba de funcionar perquè sí, comencen a pagar però de seguida també tornem a la mateixa situació anterior de que no abonava l'Ajuntament el que els hi devia a les companyies i, bueno, al final ja ens trobem el 1923 que hi ha el cop d'estat del general Primo de Rivera. Al final, el cop d'estat del general Primo de Rivera serà el que desencadenarà el canvi, aquesta situació amb les dues companyies. Quan hi ha el cop d'estat, s'obre un període de reflexió arreu del país i, de fet, tindrem la figura dels delegats governatius, que una de les seves primeres funcions seran els delegats governatius, que aquí en tindrem un, cada partit judicial, si l'administració fins en aquell moment la teníem a la capital de la província, Lleida, aquí ve un delegat del govern, s'instaura una delegació del govern aquí, amb tot això, amb el que implica a nivell d'administració, i comença a captar queixes. Entre aquestes queixes trobem queixes de l'enllumenat elèctric. Hi ha moltes queixes arreu del país de moltes empreses i petites empreses que no donaven bon servei i al final, el 23 de desembre de 1923, s'aprova un reial decret que, us llegiré el títol perquè és bastant graciós, el reial decret. Allá el decret, adoptando medidas a fin de garantizar a los abonados de las empresas eléctricas las características necesarias para el buen funcionamiento técnico i econòmic de les seves instal·lacions. Clar, aquest Reial Decret i que hi hagi el delegat del govern aquí a la seu, força a les companyies que han de fer una inversió tècnica. Primer han de fer una renovació tècnica de les instal·lacions, han de millorar la qualificació del personal tècnic, que era un aspecte en el qual, si tu tens aquestes tarifes pactades i no pots elevar els preus i, a més els costos t'estan pujant, tu no pots pagar més al personal, no pots ficar més personal. Al final és un peix que es mossega la cua. I, clar, aquestes companyies en aquell moment ja proposen a l'Ajuntament que elles ja tenen en ment de fer una nova central per donar energia a la ciutat, però que es troben amb manca de capital per fer front a la despesa. Elles, el que fan les companyies, presenten una instància al Govern Civil de Lleida i l'Ajuntament rep una carta del Govern Civil de Lleida on li diuen que es manifesti en aquest augment de tarifes. I és divertida l'acte del febrer del 1924 que ens diu resultando que dichas empresas se fundan para solicitar el aumento de tarifas en que las vigentes son irrisorias comparadas con las otras empresas que prestan igual servicio en esta provincia y que si hasta la fecha presente les fue posible prestar los servicios a los bajos precios actuales, lo fue por prestarse de una manera rutinaria y deficiente con personal puramente práctico, és a dir, sense personal tècnic, que era el que ells requerien, y diu, sin que en las redes ni las centrales se efectuase el menor desembolso de capital para el mejoramiento del servicio, y que se ha ido extendiendo en proporción tal en los últimos años, a més,
hem parlat d'aquest augment dels preus, però no hem parlat de que, clar, aquí a la Seu tenim un augment de consum. La Seu està creixent, i està creixent també amb noves empreses que s'estan electrificant, que estan ficant energia elèctrica en els seus processos de fabricació i, per tant, requereix més energia a la xarxa. Clar, aquí tenim el tema de que si les dues empreses funcionen en alterna i en continua, al final, clar, és un moment que no pot créixer més i necessiten aquest canvi. De fet, ens ho diuen, diu que ha llegado el momento que tiene perfecta aplicación aquel adagio latino de renovarse o morir. Vull dir, els hi diuen ben clar, les companyies, diu, habiendo optado por lo primero, les companyies diuen, pues hem optat per renovar-nos, vull dir, per tant, ens heu de pujar les tarifes. L'Ajuntament contesta, i és divertida la resposta, diu, vistas las tarifas que se proponen implantar, de las que resulta una alza bastante consideración comparadas con las que actualmente rigen, ya no solo con lo que respecta al alumbrado, sino al fluido destinado para usos domésticos, aunque no pueda precisarse el tanto por ciento de aumento por no constar en las oficinas del Ayuntamiento las tarifas por las cuales se rigen en la actualidad dichas empresas, ni hacerlas constar el solicitante en su escrito, al objeto de poderlas comparar las unas con las otras. No obstante, se comprueba que el aumento es de consideración. L'Ajuntament informa negativament, però al final se'n surten, la pressió d'aquestes companyies davant del govern civil de Lleida força a que al setembre del 24 el govern autoritzi finalment aquest augment, aquesta elevació de tarifes elèctriques. Clar, aquest augment al setembre del 24 és el que conduirà a la constitució de la cooperativa elèctrica urgellenca, perquè, de fet, el 15 d'octubre del 1924 és molt divertit perquè ja ens parlen les companyies que veuen que alguna cosa s'està organitzant, perquè ens diuen, amb una junta de la hidroelèctrica de la industrial urgelense i on hi ha, vull dir, de fet la hidroelèctrica i la industrial s'havien reunit amb un consell d'administració, diu, para tratar del movimiento o actitud levantisca y de protesta con que el público ha recibido las nuevas tarifas, leyéndose un escrito firmado por varios señores que se dice ser la comisión nombrada por el público, los consumidores, por enterarse con los gerentes de la industrial y de la hidroeléctrica, con el cual se pide continúen en vigor las tarifas anteriores, con frases que se repulan ofensivas para la compañía, conteniendo amenazas de la fundación de una cooperativa, y oponiéndose por todos los medios a que se pongan en vigor las tarifas propuestas. Pues aquest moviment levantisco, al final, no s'acaben entenent i 10 dies més tard ja es parla obertament d'una assemblea que estarà presidida per un personatge clau en la constitució de la cooperativa elèctrica urgellenca, que serà el Joaquim Viola, que era registrador de la propietat. En aquesta assemblea, que de fet surt a la premsa del país, que hi ha aquest moviment levantisc i que s'està produint aquesta constitució d'una cooperativa, ens diu que es va celebrar una assemblea popular contra la pretendida elevación de las tarifas de fluido eléctrico. La iniciativa aquesta va gaudir de bona acceptació perquè un mes més tard de que aquests consumidors s'organitzessin i decidissin començar a preparar la constitució d'una tercera empresa per fer front a aquestes dues empreses que tenien aquest duopoli, ja havien aplegat 250.000 pessetes, que és una quantitat que és 4 vegades el pressupost de l'Ajuntament d'aquell any. Vull dir, en un mes van aconseguir recaptar tots aquests diners. Clar, aquí també hi havia gent de pes que estava aportant diners en aquell moment. Els esdeveniments es van succeint. A partir de l'octubre hi ha una comissió organitzadora d'aquesta cooperativa que
que comença a fer els tràmits perquè es pugui constituir finalment la cooperativa i les dues empreses intenten fer mans i mànigues perquè això no aixeixi. De fet, abans de Nadal celebren un Parlament que és molt divertit, el Parlament, perquè el celebren, de fet, al Palau Episcopal i ens diu que en aquell Parlament diuen el Parlamento celebrado en el Palacio Episcopal entre los señores Violas, Llorens, Viadé i Cai. Aquí tenim personatges importants, que després parlarem del Viadé, tenim el Viola, que n'hem parlat, després l'Enrique de Llorens, que és un advocat de pes, que de fet tindrà un paper destacat també, i el Cai, que és el Lluís Cai, que era l'alcalde en aquell moment de la ciutat d'Urgell. És a dir, l'Ajuntament de la Seu dona tutela a la constitució de la cooperativa. El propi alcalde forma part d'aquesta comissió. Diu que anaven a la presentació de la cooperativa i anaven a parlar amb els de la industrial. Els hi fan una primera oferta, ells s'hi neguen, per no allargar més el tema perquè ja us he ficat diverses cites, però el llenguatge de l'època és bastant divertit. A partir d'aquesta negativa al fet d'integrar-se en aquesta cooperativa, doncs la situació es va accelerant. De fet, al febrer del 1925 tenim una instància del Joaquim Viola que demana permís a l'Ajuntament per poder ficar una tercera xarxa de fils, vull dir, si ja amb dos ja vèiem l'embolic de fils que teníem a la ciutat, doncs es demana per ficar una tercera xarxa de fils. L'Ajuntament, clar, l'Ajuntament, que també en certa mesura també formava part d'aquest moviment levantisco, els hi dona l'autorització i ja cap al mes d'abril tenim els anys dels estatuts de la cooperativa. Aquesta és l'acta fundacional, que ara en parlarem, però en els estatuts de la cooperativa és interessant destacar la figura aquesta. En podríem parlar molt extensament de les cooperatives de consum, però perquè us quedeu amb una sèrie d'idees. La cooperativa de consum, ja tenim aquesta dualitat entre l'accionista, és a dir, el consumidor també és accionista de la cooperativa. Hi havia accions de diverses classes, fins i tot hi ha una acció, hi ha tres accions, són la A, la B i la C. La C està pensada per als funcionaris, per aquesta gent que està a la ciutat de pas uns mesos, perquè la puguin comprar i puguin també participar de la cooperativa. De fet, es planteja això, que tota la població de la Seu es pugui integrar en aquesta nova cooperativa i que tots en puguin tenir una participació. De fet, és un dels trets que es fa molt d'èmfasi al llarg dels 59 articles dels estatuts. Al capital social ja hem parlat que havien aconseguit reunir en un mes 250.000 pessetes, però és que quan a l'abril constitueixen l'empresa es pensa per un capital de $500.000 de pessetes. Hem de pensar que és una quantitat extraordinària, que després veurem, més endavant, si en parléssim extensament, veurem que en els anys següents costarà que tothom compri accions i que recuperin tot aquest capital que es vagi sufragant, però que ja està pensada amb un capital molt gran per poder finançar aquesta obra, que també implicava la construcció d'una nova central elèctrica. Aquest model de la cooperativa, i que qui entra no pot consumir energia de cap altra empresa. Per tant, els que s'anessin integrant en aquesta nova cooperativa s'haurien d'anar donant de baixa de la industrial i de la hidroelèctrica. I també és destacat, parlem d'aquest model cooperatiu, però també cal destacar que aquests estatuts donen molt de pes al Consell d'Administració. Vull dir, cooperativisme sí, però controlat.
Aquests estatuts, finalment, el 26 d'abril del 1925, són aprovats pel Govern Civil de Lleida i una vegada són aprovats els estatuts, el dia 5 de maig de 1925, que justament va fer ahir 2 dies, es produeix aquesta primera constitució efectiva de la cooperativa elèctrica urgellenca, en la qual la comissió gestora, que havia treballat des de l'octubre del 24 fent aquests preparatius per donar forma jurídica a la nova cooperativa, dona compte a tots els veïns i amb la presència que està destacada també de l'Ajuntament d'aquesta constitució efectiva. De fet, és tan rellevant aquest paper que juga l'Ajuntament que la primera, aquesta acta fundacional de la nova cooperativa urgellenca té lloc al Saló de Plens de les Cases Consistorials. Per tant, vull dir, ens torna a calcar aquest protagonisme de l'Ajuntament en aquest procés. I uns dies més tard, el dia 10 de maig de 1925, el Consell d'Administració es reuneix per tractar de les aportacions d'un d'aquests capitalistes que trobàvem, que us hem parlat abans, que és el senyor Viader, que els havia promès una sèrie d'actius per fer realitat aquesta cooperativa. De fet, aquesta cooperativa neix com moltes altres empreses, com podria ser la cooperativa de Fluido Eléctrico, neix ja pensant en quin capital tindrà aquesta nova empresa. Vull dir, no és un projecte del no és, vull dir, ja neix pensant, ja hi ha la persona que té les concessions, que té unes propietats que pot cedir a la cooperativa i que poden constituir el primer capital social de la nova entitat, a part del capital metàl·lic que s'havia anat reunint. I finalment, el dia 12 de maig de 1925, 2 dies després d'aquesta reunió del Consell d'Administració, davant del notari Salvador Galindo, que tots us sonarà i el coneixereu molts de vosaltres, es produeix aquesta escriptura de donació, d'integració d'aquest capital d'Emili Viader dintre de la nova cooperativa elèctrica urgellenca. I aquí, perquè veieu les firmes d'aquell dia, que està al borrador de l'acta, després, quan ells obriran el llibre d'actes, hi haurà una transcripció d'aquesta acta, és molt interessant, al borrador on trobem les firmes de tots els assistents en aquella històrica reunió a la sala de plens de l'Ajuntament, que continuen, perquè són molts, aquests primers socis, i ara ja deixo la paraula al Lluís, que ens farà... Bé, per acabar, ja heu vist aquest acte fundacional amb aquesta 50ena de persones que ja d'alguna manera demostra el volum de l'empresa, no? Però penseu que hi ha aquesta llista d'associados amb la que s'inscriuen totes les persones que formen part de l'entitat. El primer dia que es constitueix l'entitat, aquí hi ha anotades més de 400 persones. Penseu que 400 famílies en aquella època era pràcticament tota la seu. Per tant, aquesta idea de l'empresa popular, d'un funcionament amb el que hi fos tothom, ja des del primer dia hi és. D'alguna manera, el reflex actual de Peusa que té 1.400 accionistes, crec, no? És una mica l'evolució natural de tot això. Aquella junta, com deia el Dani, està formada per qui? Pel Joaquim Viola, primer president de l'entitat, l'Enric de Llorenç, de Cal de Llorenç, el Feliu Ritort, que estava ficat a tot arreu, Lluís Call, de Cal Pinellet, és el forner de Cal Pinellet, Manuel Dolça, l'Emili Viader, del que ara parlarem, el Domingo Rodríguez, sabater, de Cal Llangort, el Francisco Javier Maestre, el metge Molines, i el Sebastià Jordana. I m'ha fet gràcia, hem afegit l'excel·lentíssimo senyor obispo d'Urgel, que no hi diu el nom, però que està clar que la professió és obispo, per si us interessa. És el primer soci que surt, abans de tots els altres. Per tant, el bisbe també és soci de l'empresa, des del primer dia. Com deia el Dani, no és una empresa improvisada, i aquí la figura de l'Emili Viader és fonamental. He posat aquesta foto perquè aquesta casa que hi ha aquí, que us recordareu, la pista del senyor Bonet, on hi ha vingut als anys 40 a l'Institut de la Seu, això era el xalet del senyor Viader, un xalet que va fer construir el 1915.
L'Emili Viader era un enginyer de mines que havia estat dirigint les mines de sal de Cardona i és el que va descobrir les mines de potassa de Súria, és una figura coneguda a nivell internacional. I la seva mare era de la Seu, per tant ell el 1915 es va fer el xalet, amb totes les instal·lacions esportives i tot, aquí. I devia tenir intenció de fer més coses perquè l'any següent, el 1916, va comprar a Pont de Bar diversos molins i les concessions d'aigua que hi havia associades amb aquells molins. Per tant, diguem-ne que tenia intenció de fer alguna cosa. Parlem del 1916, de moment no ho va fer, però veiem que forma part ja de la primera junta de la cooperativa elèctrica urgelense i, com deia el Dani, hi aporta aquestes concessions, aquests drets i aquests edificis que tenia ell. No és una cosa improvisada perquè si l'empresa es constitueix oficialment, es presenta en aquell acte fundacional el dia 5 de maig, penseu que el dia 10 de maig ja consta el primer assentament comptable de l'empresa al pago de la relació quincenal de jornales para la construcció del salto de agua de Pont de Bar. Per tant, diguem-ne que en 5 dies no es posen d'acord, ho busquen i comencen les obres. Ja és una cosa que estava evidentment claríssima. I per acabar, tinguem en compte això, que 2 anys més tard, el 1927, entra en funcionament la central de Pont de Bar, que és la gran obra, és l'obra més emblemàtica de l'empresa, és la primera central que va construir, aquí la veieu, tot i que no es veu gaire bé, amb un dia el que estaven entrant una de les turbines Eixeruais cap a la central, i que és la central que va estar en funcionament fins a l'arribada del 1982, que alguns dels que sou aquí ho coneixeu de primera mà. Evidentment, al principi, aquesta central, que era una central nova, moderna, diferent, amb molta més producció, produïa més energia de la necessària, i això va fer que es connectés la central de Pont de Bar no només amb la Seu, sinó amb la central tèrmica de Drall, la de la cooperativa de fluido elèctrico, que deia el Dani, que aquells anys s'estava fent. Per tant, des de Pont de Bar se subministrava energia a les obres de la central de Drall. I això els anava molt bé perquè permetia que la futura Peusa, la cooperativa elèctrica urgelense, no fos una illa, sinó que estigués interconnectada amb la xarxa catalana. I que, per exemple, a l'estiu, quan a Pont de Bar baixava la producció perquè el Segre portava poca aigua, podien comprar des d'aquí la llum que faltava cap a la Seu. Per tant, d'alguna manera, el funcionament actual encara, amb la compra d'energia externa, ve d'alguna manera d'aquesta connexió que es va fer el 1927. I ara sí, per acabar, penseu que el mateix 27, la cooperativa elèctrica urgelense adquireix els béns d'aquella empresa, de la industrial urgelense, que era l'hereva d'aquella societat particular de l'Alumbrado de 1894, per tant, al final tot té un fil. Finalment, el 1935 absorbeix també la hidroelèctrica del Valira, la dels Ferrars Hermanos, i, això ja en sonarà més, l'any 1943, amb un canvi de legislació, és quan es converteix en societat anònima i es comença a dir Productora Elèctrica Urgelense Societat Anònima, la PEUSA, que és ja la que coneixem tots avui. En definitiva, i per acabar, penseu que del que plantejàvem avui era això, era una mica tot el que va portar a la creació de PEUSA, d'aquest centenari que es va fer, de fet, abans d'ahir, com deies tu, Daniel, no? I que s'està treballant amb el tema i en parlarem més. Hi ha un estudi en procés amb el qual, evidentment, ens sortiran moltes coses noves i que, d'alguna manera, la intenció nostra és veure que no és només una història d'una empresa, no és només una història d'electricitat, és la història de la societat, és la història de l'economia i és la història de la Seu i de la comarca. Per tant, segurament d'aquí uns mesos tindrem ocasió de veure què va passar a partir d'aquell moment i, d'alguna manera, com tot això va portar a que avui Peusa sigui encara una empresa de referència, evidentment, pel nostre entorn. Moltes gràcies. Tu estàs participat. Si teniu qualsevol pregunta o alguna cosa, ho podem contestar breument, perquè és tard, no? Però, Joan. Una exposició magnífica, moltes gràcies. Penso que és congruent que us expliqui una conversa que vaig tenir amb la padrina o besàvia de Cal Campillo. Va explicar que va córrer la veu, la notícia, de que tal dia arribaria la llum a la Seu. Llavors es van emplenar tots els carrers, tothom estava esperat, una gran expectativa,
i van tenir una immensa decepció, perquè no la van veure passar. Això, penseu que, clar, era una cosa que no havia vist mai ningú sabia com funcionava. Hi ha un cas similar, em van explicar fa molts anys a Ugern, quan van donar la llum, també. Tota la canalla estaven a la central, i al moment que van donar la llum van començar a córrer per veure quan arribaria la llum, però clar, la llum va córrer més que ells, no? És una mica el mateix cas. Clar, independentment de totes aquestes qüestions més tècniques, penseu que és un canvi social absolut. O sigui, canvia tot en aquell moment, canvia moltes coses més enllà d'aquesta qüestió tecnològica. La societat comença a funcionar d'una altra manera i s'actua d'una altra manera. I aquestes anècdotes són molt representatives, no? De què va representar allò per ells. Sí, sí. Gràcies a tothom per la vostra assistència.